gana el trivial. El trivial es un joc per a jugar en la família, però nosaltres hem jugat en part bé. Quins són els pols de la Terra? Molt bé. Estem treballant mars i oceans, l'atmosfera, la geosfera i el relleu. Els moviments suaus de terra que s'originen a l'escorça terrestre. No, són moviments de riu és en el cursal. Molt bé.